La Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu és fira de torrons, de dolços, de pessebres, de tions i també d'algun regal de Nadal. És també una fira de fred i que res millor per passar el fred que una xocolata calenta. Així obrim el bloc de dissabte a la tarda. Una cua llarguíssima donava la volta a la plaça i l'omplia de gom a gom. Aquesta és ja la imatge típica de les xocolatades de la Fira de Nadal. Ben abrigats i al voltant del foc, tothom esperava la seva dosi de dolçor i calor. Els més petits, els més impacients, com sempre. Tot i així, gent de totes les edats es deixava vèncer per la temptació de la xocolata i un tros de coca. I l'espera valia la pena. Tot i que es tracta d'un berenar ben senzill fet només de cacau i llet, no tots aconsegueixen la recepta perfecta. La combinació idònia s'aconsegueix a la Fira de Nadal, dolçor en un ambient nadalenc.